Benvinguts i avui marxem cap al municipi de Montornès del Vallès. És que tenim una casa única i especial que no us deixarà indiferent. Es tracta d'un immoble amb 328 metres quadrats de superfície, amb 4 habitacions, 4 banys, ampli menjador, cuina independent i a més jardí amb piscina. No perdem més temps i anem a veure-la. Es tracta d'una casa construïda a una parcel·la de 874 metres quadrats. Com podeu observar, el seu exterior recorda les antigues masies catalanes. En els exteriors hi trobem una preciosa piscina, zona de porxo amb barbacoa, cuina d'estiu, vestuari i bany complet. I a més, podreu gaudir d'un entorn envoltat de natura i de magnífiques vistes a muntanya. A la planta principal disposem d'un gran saló menjador en dues alçades amb bigues decoratives de fusta i, a més, compta amb llar de foc. Inclou una àmplia cuina amb saleta i llar de foc i, a més, té accés directe al jardí. Inclou un total de 4 habitacions i totes elles són dobles i exteriors, pel que podreu gaudir de llum natural durant tot el dia. A la planta baixa disposem de pàrquing per dos vehicles, preciós celler i gran safareig amb lavabo. Si vols viure a prop del centre del municipi, a una casa amb encant i en forma de masia, aquesta és la teva oportunitat. No t'ho pensis més i posa't en contacte amb nosaltres. Gràcies i benvinguts a Urbènia Serveis Immobiliaris.